I tornarem a sota l'aigua perquè avui la Cori Calero ens portes unes imatges, tu m'has dit abans que et digués, excepcionals, no? Una cosa que no acostumem a veure. Clar, és una cosa que passa cada any, que és la posta d'un peix que es diu càntera, o d'uns peixos, però ja veureu que n'hi ha molt, que es diu càntera, però el que és extraordinari és gravar-ho. I hem portat aquí la persona que les ha gravat i una altra persona, que ja diràs tu qui és, que ens pot en parlarà. explicar què és el que veiem, perquè potser estar sota l'aigua és una d'aquelles coses que menys, la majoria de les persones menys fem, o menys oportunitat tenim de veure-ho, i vosaltres ens porteu aquesta experiència que per la majoria de nosaltres tu has fet així una cara com dient no sé, bona tarda. Sí, m'hi passo bastantes hores. T'hi passes, mira, molt bé. L'Antoni Garcia, que ets biòleg i expert en reserves marines del Centre d'Estudis Avançat de Blanes, ens explicaràs aquesta experiència. O tu, que ets qui has gravat aquestes cantes, que ets en Marc Pedrals, que ets submarinista, que vas anar buscant, no? Què són, això? Cànteres o xopes, no? També es la diuen. xopa. Jo em vaig assabentar que hi havia aquest fet, no en havia sentit parlar mai i vaig insistir fins que vaig aconseguir gravar-les. Perquè això passa entre abril i maig aproximadament, corregeixi'm vostè, que és el que en sap, i clar, passa cada any. I al Mediterrani, i aquests peixos no és que siguin molt abundants, però n'hi ha bastants, però el que és difícil és el que tu has fet, anar-hi, trobar-ho i gravar-ho, no? Per què? I que les condicions meteorològiques permetin fer immersió just amb aquests 20 dies que són els que ens permeten gravar aquest peix. Això és una miqueta allò com a vegades fem nosaltres quan fem allò de la brama, del cèrvol, no? Aquelles coses que tu vas per la muntanya i dius què deu estar passant? Aquí ho veus sota l'aigua i no acabes de saber què és el que està passant. Què és el que està passant? Ho veiem a les imatges, no, Cori? Sí, tant, perquè ja veureu que són precioses, perquè hi havia un dia relativament clar a l'aigua, es veu molt bé, això és com arribàveu vosaltres, i a part, a mi el que més m'ha impressionat, no, Antoni, és tots aquests peixos aquí a la vegada, que això sí que és una cosa bastant no exclusiva, però que tots els peixos estiguin junts, això passa en poques espècies. No, bueno, aquí tenim els peixos que han fet la posta, els mascles que vigilen aquesta posta i els altres peixos que es mengen la posta que han fet aquests peixos. Així funcionen les coses, uns es mengen els altres i els altres intenten evitar que se'ls mengin la posta. I qui són els que defensen que són aquests que són més foscos? Sí, aquests són els mascles, o sigui, aquesta espècie, primer quan maduren sexualment tots són femelles i després canvien a mascles. Això és curiós, Sí, els exemplars més grans sempre són mascles. I són els que vigilen, No ho he entès, això. Vol dir que els mateixos peixos que han fet la posta després es tornen mascles? No, al llarg del temps. O sigui, aquests maduren als 2 anys, quan fan alguna més de 18 centímetres, i a partir del tercer any ja n'hi ha que es comencen a tornar mascles i a partir dels 7 anys ja no queda cap femella. I aquesta imatge que vas gravar tu, on vas localitzar-los? Com els vas saber localitzar? Vaig trucar al centre de busseig de Port Lligat, que és el que queda més a prop a la zona, i van ser els que em van donar la primera notícia de que estava passant aquest fet. Que ja veuràs, Tomàs, que els peixos aquests que dius tu que són més foscos, és curiós que són d'aquest to lilaci, no ho són sempre d'aquest color, que no, Antoni? No, només és a l'època de posta. I per què? Bueno, són colors, o sigui, primer fan veure que estan en època de posta i després, normalment, els mascles de molts peixos agafen lliurees, això es diu la lliurea nupcial, que a vegades no té res a veure amb la lliurea normal. Això també passa amb els meros o passa amb bastantes espècies. És curiós això perquè a vegades parlem dels cangurus i d'així aquests animals que protegeixen els seus fills i aquests pobres peixos, quant de temps es passen allà esperant que neixin els ous i que neixin els alevins? Uns 9 dies. No és molta estona, això tampoc. No, però passen fatal, perquè durant aquesta època mengen o no mengen gens, i ja heu vist les 3 que estan que no se'ls mengin els ous. Se n'hi mengen moltíssims. El que passa que arriben a posar tal quantitat d'ous que en alguns sobreviuen, esclar. I ell va tenir la sort de trobar-ho, però perquè ho anaves a buscar, això. Però jo he vist unes imatges a internet que són d'uns submarinistes que a mi m'han fet gràcia perquè ells s'ho van trobar de sorpresa i no saben identificar el que és. De fet, el comentari a internet és mira que monos aquests peixos que no marxen. Clar, no marxen per què, Antoni? No marxen perquè estan vigilant la posta, estan vigilant el territori. O sigui, això comença entre els mascles, ja hi ha una certa competència pels territoris. De fet, la mida de niu depèn de l'àrea que tenen disponible. Allà al Cap de Creus, que hi havia molta densitat, els nius són més petits que un altre lloc que he trobat jo també per internet. No està filmat, però està documentat.
que hi ha molt espai, els nius són molt més grossos i hi ha una densitat molt menor de... Per tant, si nosaltres això ens posem aquí dintre de l'aigua, com feies tu, Marc, l'última cosa que hem de fer és foragitar aquests peixos i deixar-los allà. Està molt profund, això? És difícil de veure? En aquest cas estaven a uns 17 metres, Home, això aproximadament. no és per qualsevol, no? Això és per professionals, això. No és per qualsevol, però tampoc és cap profunditat. Sí. Per tant, el que haurien de fer, si a alguns de vostès els agrada el submarinisme, es posen allò a 17 metres de profunditat i veuen uns peixos de color lila en allà que no se'n van... Bueno, a veure, quan estan vigilant el niu no s'espanten tan fàcilment, perquè hi ha peixos molt més petits d'aquests que fins i tot arriben a atacar en el submarinista, amb totes les bombolles que es va i tot. O sigui, no tenen por. No tenen. No. Un altre vídeo que he trobat, que ens direu vosaltres que en sabeu més d'aquest tema, quin peix és i què està passant aquí, que aquest és un altre peix totalment diferent, no són cànteres, i en lloc de posar els ous amb molta gent o amb molts altres peixos, és un sol peix. Per què en veieu més? Doncs aquests altres són els que s'estan menjant els seus ous. Què està passant aquí? Bueno, això és un drama de la natura, perquè aquí el que veiem és la castanyola que està vigilant la posta i el fadrer, que és aquest de color aires, que l'està saquejant. El fadrer és un peix que es dedica a això, vull dir, és capaç de menjar-se els seus propis fills, per dir-ho d'alguna manera, ho ataca tot. Viu a molt poca fondària i és molt efectiu i ataca en manada. Per tant, això d'estar sota l'aigua realment és un món més perillós i més actiu del que moltes vegades ens pensem. Bueno, sort que els fadrins aquests no passen de 10 centímetres, perquè si no, no s'hi podrien posar. No s'hi podrien posar. Escolta, molt bona experiència, moltes gràcies. En Marc Pedrals, que és aquest submarinisme que has gravat aquestes imatges en aquesta zona, i també el doctor Antoni Garcia, que ets biòleg, expert en reserves marines del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, per estar amb nosaltres, i també Cori. I Dani, tu ens portaràs... Ara farem una cosa també marítima, també, que heu gaudit molt, jo també, ara amb aquests peixets que heu ensenyat. On ens portes? Farem una ruta, però no per sota l'aigua, sinó que ho farem caminant i diferents aventures per les costes del Garraf, una cosa magnífica, ja veureu. Doncs moltes gràcies per estar amb nosaltres, gràcies Cori també, i ara tornem amb en Dani Ramírez, que ens portarà a les costes del Garraf. Ja veureu.